Ens hem tancat a casa i una nina ens mira amb els ulls nuts i esgarrifats. Un salvavides! Que s'està ofegant! Un salvavides! Però en sèrio, doneu-li un salvavides? Que s'ofega? Jo? No, jo no. Hi ha tantes mentides en quarantena que no tinc més remei que despenjar la lluna del mirall, fer-ne de tocar les estrelles. Trèmola abraça la riba i tot es deixa caure com si... Hi ha un animal, hi ha un animal, hi ha un animal, hi ha un animal. Veig la posta de sol, el fàstic es transforma. Soc com... Admiro el món des de l'aparador, com si fos la finestra que em convé. Feliç i despreocupada de tot, em conformo a tenir un joc amb el vidre. I a cau d'orella li dic un desig, agafa'm la mà i porta'm a ballar entre una gran muntanya de brutícia. Descansa, inerta, al fons de l'oceà. L'oceà és pasta, quartos, fortuna, or, plata, caix, guita, la pela, i ara...